6, 7... Aquesta imatge, repetida a molts carrers del castell, 9, té els dies comptats. 10, el poble està asqueroso de caca. Yo incluso muchas veces tengo que decirle a la señora, por favor, coja la caca. L'avanç de la ciència farà possible identificar els propietaris que no recullen les defecacions dels seus cans al municipi i poder sancionar-los. Una guarrada, verdaderamente, porque nadie deja en su casa las cacas tiradas, ¿verdad? Entonces, sinceramente, me parece muy correcto que se analicen y quien sea responsable de sus necessitats dels seus animalitos. Totes les persones que tenen un ca i viuen a Castell estaran obligades a portar les seves mascotes al veterinari per fer-los una extracció de sang gratuïta i conèixer així el seu ADN. Tots els cans que hagin passat pel veterinari duran com una xapeta o un QR o una cosa així i tothom veurà qui ha passat pel veterinari o qui no. Llavors, també és un poc de pressió social. L'objectiu és tenir els més de 600 cans del municipi fitxats, poder identificar genèticament a qui pertanyen els excrements que no s'han recollit i sancionar-los. Tu imposes unes multes, no?, que la gent fa les coses millor, perquè pensa, ui, me tocaran la butxaca. L'Ajuntament destinarà 16.000 euros per dur a terme aquesta iniciativa pionera a Menorca i que té com a objectiu que aquestes imatges no es tornin a repetir.